Ho és per diversos motius. El primer potser perquè hem d'afrontar o ens hem d'adaptar al canvi climàtic i transformar els patis d'espais durs, agressius i amb molta inèrcia tèrmica a espais naturals és una manera de començar a afrontar el canvi climàtic. És una manera petita, però és una manera correcta. Ho és també perquè cal donar valors pedagògics al contacte amb la natura. És tan important un arbre com una pista de formigó per jugar a bàsquet, i això se li ha de donar un nou valor. I és també per una qüestió d'equitat social i equitat entre els infants. Els infants han de tenir espais diversos on poder desenvolupar les seves activitats en el pati i que no siguin centrals i només pels infants més forts i més contundents. Per tant, és un triple motiu. Jo crec que és doble o triple, segons com ho mirem, però en qualsevol cas les administracions públiques primer han de financiar part d'aquesta transformació. Sense el finançament públic és impossible fer aquesta transformació. Pensem que la majoria d'escoles són públiques. I la segona és posar al servei de la transformació uns tècnics que siguin adequats, que se sàpiga què es vulgui transformar. És molt important fugir de la moda de la transformació i actuar amb un criteri continuat de transformació. En el cas de la ciutat de Barcelona jo crec que això s'ha lograt. En aquests moments tenim ja 200 escoles transformades en els seus carrers, en els seus entorns, i quasi 60 escoles transformades en els patis, i això ho hem fet en 3-4 anys. Hem passat de fer programes pilot a programes anuals a sobre la ciutat, i això és molt important. Això és el que ha de fer l'administració, generar aquests programes i dotar-los tècnica i econòmicament. La ciutadania ha de fer, primer, reclamar que vol la transformació, però reclamar-la en sèrio, o sigui, seriosament, dir, escolta, jo m'implico amb la transformació. I assumir que aquesta transformació vol dir un canvi en les activitats i els valors de l'escola i en les activitats dels infants. Nosaltres, pel clima mediterrani, haurem de deixar de jugar a bàsquet i a futbol a les 12 del matí, perquè farà tanta calor que no podem jugar. I això vol dir canviar l'escola. Això és el primer, reclamar, saber que estem en un procés de canvi i després comprometre'ns tant amb el bon disseny del lloc com en el manteniment. Nosaltres serem els usuaris, per tant no podem esperar que unes persones externes ens vinguin a arreglar l'aixeta que s'ha trencat o a regar l'arbre. Hem de comprometre bàsicament en el manteniment de l'actuació.